també amb els esforços nostres i de molta gent, que les Nacions Unides es prohibeixi la pena de mort. És un procés llarg, però aquí estem. Aquí hem aconseguit que la justícia internacional a través de la Cort Penal Internacional sigui efectiva, que la impunitat vagi desapareixent, perquè sabeu que la impunitat és el que fa que moltes persones s'atreveixin a fer mal als altres, a torturar, a empresonar, sense saber que no els passarà res. Quan saben que els passarà alguna cosa, quan saben que la llei estarà per sobre d'ells i que els afectarà, en aquest moment deixen de fer moltes de les actituds que nosaltres estem recriminant en les nostres campanyes. També aquí intentarem en aquestes festes recollir moltes signatures. La força de les signatures la coneixem molt bé des d'Amnistia Internacional, perquè les signatures han salvat moltes vides. Hi ha un vídeo que es passarà aquesta nit en el concert, un vídeo francès d'Amnistia Internacional a França, que ho mostra clarament en diferents situacions, com les signatures han tornat a la vida, han marcat el llindar entre la vida i la mort de moltes persones. Gent que estava en presons, en cel·les, abandonats, tractats com gossos, sense vestits per perdre'ls la dignitat, sense menjar. I de cop i volta comença a arribar signatures de les accions empreses per Amnistia Internacional. De cop i volta el director de la presó s'assabenta que hi ha molta gent que està pendent d'aquella persona.